Hola, Antònia. Avui venim a preparar Sopes mallorquines. La primera passa és tallar la col en petits trossos, com ara l'hem fet. Després de tallar la col, hem de tallar la ceba tendra en petits trossos. Quan és un poc més prima, hem de fer un tall per la meitat i després tallar-ho. I quan és més gruixat, hem de fer dos talls, com si fos una creu per poder tallar-ho en petits trossos. Una vegada tenim la ceba tendra i la coliflor tallada i juntament, la següent passa és tallar la coliflor començant per el tronc i una vegada el tenim, acabam amb la resta d'aquesta manera. La quarta passa i, per tant, la quarta verdura és la bleda, que hem d'agafar uns quants trossos i una vegada tenim els trossos, els agafam bé i fem petits talls i després tot això es juntarà amb la resta de verdures. El següent que hem de fer és tallar la botifarra en trossos d'aquesta mida més o manco. La següent passa és posar oli per tot el recipient on hem de cuinar. Ja. En comptes de carn hem decidit posar botifarra perquè per nosaltres li dona més sabor. Una vegada tenim tot tallat i l'oli calent, amb la botifarra posem la verdura dins el recipient. Una vegada estigui sofregit tot això, hem d'afegir aigua. I ara, un poquet de sal.
Ara ja tenim l'aigua passada i hem d'esperar a que bulli i una vegada que ha bullit ja tenim les sopes fetes i quan ja les tinguem en el plat cadascú se posa la quantitat de pa que vulgui. Hem afegit espècies com pimenta i azafrán.